Quería gastarle una broma a mi padre de que le han tocado 2 entradas para el Barça Atlético de Madrid de Champions. Sí, dígame. Hola, parlo amb el Jorge Domingo? Sí, yo mismo. Què tal? Com estàs, tio? Mira, et truquem del podcast amb 2 pilotes, vale? Som un podcast que parla de futbol i del Barça. El teu fill ens escolta moltíssim al programa i va participar per un sorteig que tenim. Només et volíem comunicar que el teu fill i tu anireu a veure el Barça Atlético de Madrid a la Champions! Sí, hombre. Sí, Te lo juro, Jorge. ¡Barça! Tot el camp. Venga, Jorge, dale. Es un club. ¿Cuál es tu jugador favorito, tío? Rafinha. Rafinha, és que Rafinha... Atenció, perquè m'acaben d'informar. Sí? Podrà conèixer el Rafinha en directe. Tindrà A ver, 5 minuts per parlar amb ell. no me jodas. Resulta que además hay meet and greet y te juro por mi madre que te tocará con Rafinha saludarle tanto a tu hijo como a ti. Ole, qué bien. Oye, Soc culer des de petit i el meu fill també i estic molt emocionat, la veritat que sí, vale, ens posem seriosos ara. Toca dir-te la mala notícia que el teu fill és un fill de que realment això no és un podcast d'esport, això és Flash FM, escoltes el Flash Urban i era una broma telefònica, no t'ha tocat res. Estàs en directe a Flash FM. Bueno. Esto és molt bé, la veritat que sí, He tingut un minut de glòria, la veritat que sí, Home. Quan t'agafi te vas enterar, La veritat que El flipant. Miquel, el cabrón, no parava de carregar el premi, només li faltava dir que venia Donald Trump. Ya te digo, la verdad que sí, ha estat molt bé. Me l'habéis colado,